Vinga, som-hi! Hola a tothom, bona nit, com esteu? Benvinguts a un nou programa del Vèrtex. Avui ens acompanyarà, com és habitual, Jordi Cobo. Què tal, Jordi? Bona nit. Bona nit, Biel. De nou una setmana més. Ara ja sí podem dir que it's Race Week, per tant tenim moltes ganes aquesta setmana. A més, també al nostre costat, com és habitual, avui sí, recuperem el Rubén Gómez. Rubén, què tal? Bona nit. Hola, bona nit, què tal? Recuperem el Rubén Gómez i l'Aitor Casafont. Què tal, Aitor? Hola, bona nit, què tal? Avui és un programa especial, no és un programa qualsevol, com deia el Cobo, és Race Week, però per qui no és Race Week encara, perquè no es dedica a la Fórmula 1 sinó al món del motociclisme, és la Irene Aneas. Irene, què tal? Bona nit. Hola, bona nit, un plaer estar aquí amb vosaltres. La Irene, que és la cap de premsa del Leopard Racing de Moto3, l'Irene que és de Terrassa. Irene, si més no, tu treballes en el món de les motos, però hi ha alguna coseta de Fórmula 1 per allà. Què va passar el 2015 amb Niki Lauda? El 2015 amb Niki Lauda jo vaig fer la meva primera entrevista així formal, oficial, seriosa, i em vaig estrenar periodísticament amb en Niki Lauda. Jo estava fent el màster de periodisme esportiu a la Pompeu Fabra, havíem de fer un reportatge i me'n vaig anar als tests de Fórmula 1 perquè jo sempre he estat molt de Fórmula 1. La vida m'ha posat a les motos, però jo de petita era una fanàtica, boja, em mirava totes les curses, totes les dades, absolutament tot, i detalls que em fa vergonya explicar. I sí, el 2015 vaig entrevistar el Niki Lauda, va ser una cosa una altra com a normada, però va ser molt guai. Podríem dir que va ser un petit tastet d'un món que al final no has acabat dedicant-hi, no? Exacte, no ho descarto, vull dir, perquè encara jo crec que queda molt per endavant, però bueno, és que jo en aquell moment no m'imaginava tampoc on acabaria, o sigui, jo sabia on volia arribar, però d'alguna manera era com una cosa que dius, bueno, aviam, per on sortim, no? Però llavors ja treballava pel merchandising, bueno, no, ja havia treballat pel merchandising de MotoGP i estava a punt de començar pràctiques a Dorna a Movistar, a la televisió. Per tant, una mica ja m'acostava a un paddock. I de quina manera, és a dir, tota aquesta afició, com vas prendre aquesta decisió de dedicar-te a la comunicació del motorsport, no? Del món del motor, i per què vas, tot i que has dit tu mateixa que tiraves més cap a la Fórmula 1, vas tirar cap a aquesta via, cap al motociclisme? Mira, jo recordo ser molt petita, no ho sé, potser tenia 10-11 anys, no ho sé. I el meu pare sempre s'ha mirat tots els esports i la Fórmula 1 sobretot li agradava molt. I jo al principi l'odiava, però moltíssim, vull dir, em semblava molt avorrida, els cotxes sempre girant i tal, i jo pensava, pues, superavorrit això. I un dia em va dir, mira, hi ha un espanyol que es diu Fernando Alonso, té 19 anys i està a Minardi. A mi m'era igual la nacionalitat, l'edat i el Minardi, però no sé per què, doncs m'ho vaig començar a mirar i em vaig començar a aficionar. I això, no sé, potser feia 6è de primària, una cosa així. I llavors a mi em va picar el gustill perquè jo m'aixecava a les 6 del matí per mirar les curses quan eren les d'Àsia, coses d'aquestes. I fins i tot em deia... Com ha de ser? Com ha de ser? Sí, senyora. Sí, literal, I o sigui, era una cosa sagrada, tots els entrenos, absolutament tot. I llavors, jo recordo que vaig dir, jo vull anar a veure-ho al circuit. I el meu pare em deia, vale, si treus tants excel·lents, t'hi porto. Coses d'aquestes, no? Anàvem fent així. I la primera vegada... Sí, tal qual. Però jo complia, jo al 100%. Després, l'any següent, clar, jo deia, però jo vull ser principal. Perquè des de la part de dalt es veia tot el circuit. I em deia, vale, doncs t'ho pagues tu. I me n'anava amb ell a treballar a l'estiu, em pagava 2 euros l'hora i jo pagava l'entrada a la Fórmula 1. I així durant uns quants anys. I llavors, jo, mentre tot això m'agradava tant, jo tenia molt clar que jo volia estar o a comunicació d'un equip i acompanyar el pilot i tal, o ser la periodista, la reportera que estava allà i que explicava totes les coses. O sigui, això ho tenia claríssim.
Però entre els 15 i fins que no vaig començar la carrera, allò és una cosa com que, bueno, un somni que tens sempre allà i tal, però que, no sé, com tantes altres coses poder, no? I quan estava fent tercer de carrera, vaig veure un dia que necessitaven noies per treballar al Gran Premi de Catalunya venint merchandising a MotoGP. I jo era jove, era, no sé si 40 euros al dia o una cosa així, ho vaig fer. Això era el 2012. Llavors, l'any següent, el 2013, aquesta mateixa empresa em va trucar i perquè jo tenia idiomes em van dir voldries fer totes les curses europees amb nosaltres? Diu, hòstia, doncs sí. Aquí ja estava a quarta carrera, entre una cosa, entre el 2013 i 14 ja va passar un any. I per acabar de filar-ho tot, diguéssim, jo a quart de carrera jo vaig fer traducció i interpretació i un màster de periodisme esportiu, però el periodisme esportiu era sempre el que volia fer. Llavors, havia de fer el treball de final de grau i a mi em va tocar el tema literatura. Clar, jo evidentment l'hagués volgut fer de cotxes o de motos, però a literatura on ho fiques, no? Això és com... I l'anava a fer de Leonard Cohen y de Federico García Lorca. Y al final el meu profe em va dir, Irene, te veo muy emocionada, pero tienes que hacerlo de algo que te sirva también. Y le vaig dir, es que si tiene que ser de algo que me sirva, yo lo haría de Fórmula 1 o MotoGP. I em va dir, yo soy tu profesor y decido de qué lo haces. Llavors em va deixar fer-ho, d'això, tal qual, eh? I a més, aquell dia em va dir, aquell mateix dia, sortint del despatx, em diu, esta mañana ha salido que Ernest Riveras deja Movistar Televisión Española y se queda al cargo de Movistar, o sigui, Movistar Plus. Diu, tu tienes que estar en ese proyecto. I jo vaig contactar amb la Res Riveras a través de Twitter i un mail. Em va dir que li agradava molt la meva història, la meva ambició, bla, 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 però que estava molt liat. Llavors, el Gran Premi de Jerez d'aquell any, 2014, que jo estava al merchandising, li vaig enviar un altre mail i li vaig dir, necessito que em coneguis, conèixer-te i que em coneguis. Jo tenia 21 anys. I llavors em va dir, vine a veure el bus de Movistar, tal i qual. I jo li vaig explicar tota la meva història i em va fer una prova de traducció que no va sortir bé aquell estiu, o sigui, jo sempre, amb qualsevol excusa, intentava que ens creuéssim i tal, no? I em va fer una prova d'interpretació simultània que a mi no em va sortir bé, però és que jo, la interpretació simultània a mi no m'agradava. Jo a la carrera, o sigui, no ho havia fet mai. No m'interessava, era una optativa, no res. Però alguna cosa hauria de fer bé perquè després es van recordar de mi i quan al màster ens demanen de fer pràctiques, jo dic, jo les vull fer a Dorna. I els profes em diuen, no estan al currículum, però si tu les pots aconseguir, nosaltres t'ho signem com a pràctica sense problema. Llavors, l'Ernest Riveras va obrir les pràctiques i vaig començar, o sigui, ja em vaig començar com a formar una mica i anar a practicar la interpretació simultània, perquè en aquella prova que no havia sortit bé, alguna cosa els havia agradat com de dir, vale, això si ho polim pot sortir bé. I llavors, totes aquestes coses van fer que estigués 4 anys com a redactora i intèrpret simultània i traductora del canal i després, també per la visibilitat que et dona això, doncs he acabat el Leopard, que ara ja és la meva tercera temporada al càrrec de la comunicació d'un equip, que per molta gent és el lado oscuro, però no, per mi no. Ens has explicat a la perfecció, no, tot aquest recorregut, no, que fas des d'aquell primer moment que poses les cames en un paddock, no? O un paddock o en un circuit, no? Venent marxandatge, per dir-ho d'alguna manera, Sí. fins a acabar sent, com ets actualment, doncs, la cap de premsa del Leopard. Específicament en aquesta darrera etapa, en el Leopard, si no m'equivoco, és la tercera temporada que hi ets, com es va donar l'oportunitat? Com vas aconseguir que un equip de Moto3 es fixés en tu per dirigir al cap i a la fi les seves comunicacions? Mira, una cosa que l'Ernest i els que estaven al càrrec, diguéssim, no? Intentaven era, com que jo no podia sortir mai de la cabina durant la temporada i estava sempre a Barcelona i tal, a l'hivern, quan hi havia algun esdeveniment o un test o la presentació d'un equip o alguna cosa així, sempre em donaven com l'oportunitat de, ostres, pues que vagi la Irene, no? Perquè al final tothom viatja tot l'any, pues, com tastets d'aquesta manera. I a un test... Caramelets. Sí, clar, bueno, també era una mica de dir, hosti, que és que aquesta noia, si no es fotrà un tret, poder, no? I res, a un test del febrer jo recordo que vaig coincidir amb la gent del Leopard perquè vaig fer una entrevista al Bastianich, aquell el 2018 sí, pues, li podien haver i tal, i se'n recordaven de mi. Però he de dir que jo ara ja ho puc explicar. A mi la primera entrevista que em va venir a l'estiu del 2018 i que jo ho tenia tancat, que només em quedava signar, a mi em van trucar per fer de cap de premsa de Marc Márquez i Jorge Lorenzo a Honda, ¿vale? I això a l'últim moment se me'n va anar
el traste. I això va ser perquè la persona que s'encarregava de fitxar va dir necessitem una persona amb tal perfil. I es veu que va preguntar a 4 persones diferents i 3 van dir el meu nom. I va dir, hòstia, una persona que no està al paddock i que ha sonat 3 vegades, doncs la vull entrevistar. Efectivament, jo amb l'Alberto Puig vaig fins i tot negociar el que cobraria i tot, vull dir, 100%. I a l'últim moment, bum, em vaig endur un ostion que vaig dir, bueno, doncs res, segueixo a DAZN i ja està. I el Gran Premi de Tailàndia del 2018, que treballàvem de nit, recordo literal estar plorant al llit esgotada i de pensar... I això, o sigui, era tot plegat, no? L'esgotament físic i mental de la feina i tal, i a més de dir, hòstia, és que se m'ha anat una cosa que la tenia aquí. La tenia aquí. I em van trucar, i veig que em trucava un dels jefes que jo tenia el contacte guardat, i vaig pensar, que es torna a obrir una finestra, no? I al final, doncs sí, em van agafar el Leopard i supercontenta. Rubén, tu que també estàs entre les 2 i les 4 rodes. Sí, això d'Honda jo no ho sabia, Ja. De fet, aquest any jo estava a la redacció de Movistar també, i me'n recordo quan vas fitxar per Leopard i tal, però això d'Honda no ho sabia. Et volia preguntar, clar, tu ara estàs al paddock de MotoGP, de Moto3, i has estat també menys dies al paddock de la Fórmula 1. Quines diferències veus entre el tracte amb els pilots, com és la premsa d'un esport i d'un altre? El que jo he pogut veure, o sigui, evidentment tinc moltes més dades del paddock de MotoGP, però el que he pogut percebre i valorar és que el paddock de la Fórmula 1 és molt més elitista i molt més de difícil accés. Jo recordo en aquell test que normalment a les motos, ja sigui Moto2, Moto3, MotoGP, un test és molt fàcil per poder fer entrevistes, hi ha molta més tranquil·litat, més disponibilitat, menys pressió per totes les parts. I en un test de Fórmula 1 allò era com demanar una cita al govern, d'alguna manera. Era tot molt més estricte, molt més seriós. Jo recordo la gent com molt més... no sé. I accedir als pilots també era molt més complicat. Vull dir, havies de passar com molts filtres. En canvi, al de MotoGP només has de passar potser els filtres amb els top de MotoGP, perquè molta gent es pot acostar tranquil·lament que això als caps de premsa no ens agrada i no ens afavoreix i no ens va bé perquè llavors no podem tenir un control de la nostra feina, per dir-ho d'alguna manera, però tu pots accedir al pilot i el pilot et diu pues sí, pues no, i fa l'entrevista. Això a la Fórmula 1 no. És molt més fashion, per dir-ho d'alguna manera, a tots els nivells, vull dir, és tot molt més a lo grande i molt més tal. Potser el de MotoGP en aquest sentit és més, no, gitano tampoc, perquè, més proper, potser. És més proper, sí, però un test, per exemple, és molt distès, i ara, amb temporades del Covid, és que sembla sempre un test. I sobretot Moto3 és molt més proper. MotoGP sí que és més elitista, però Moto3... Però fins i tot MotoGP potser hi ha algú, els rookies o altres, que acabes de... Si treus Márquez, Lorenzo no està, Rossi i els així, que jo crec que fins i tot un Quartararo et contesta. I et diu, pues sí, pues no, és que és molt més... Per nosaltres, o sigui, pels periodistes, és molt millor. I també et volia preguntar, Biel, vols tu? Digues, Rubén. Ok, clar, has estat en els 2 costats, de periodista d'un mitjà, Movistar, i de cap de premsa avui al Leopard. Què prefereixes? O què t'agrada més? A veure, per emocionant és molt més emocionant explicar històries. Bueno, no sé si emocionant seria la paraula, perquè viure tot el que passa dins d'un equip, això és una cosa que no té preu, perquè ja siguin les victòries o les derrotes, les vius com si fossin una cosa que t'ha passat molt de prop i que t'ha tocat. I en canvi, quan treballes com a redactor, com a periodista, no et canvia la vida, no? No sé, no te'n vas amb un regust millor o pitjor, et pot saber greu o ho pots celebrar més o menys, però al final a tu no et canvia tant. I pots fer un reportatge amb una història de victòria i amb una història de derrota, però en canvi, quan estàs a l'altra banda, ostres, perquè tu saps, o sigui, veus cada detall de l'esforç d'un equip i també, o sigui, tots els entresijos, per dir-ho d'alguna manera, d'un equip, això no t'ho dona ningú.
Sí que és cert que a mi m'ha donat moltes coses a l'haver estat a l'altra banda. Jo quan un mitjà, quan una televisió o qualsevol periodista vol una entrevista, jo intento que el màxim de temps possible, molta puntualitat, soc molt estricta amb això amb els pilots, disponibilitat, que parlin, que no contestin preguntes amb sí, tal, no, perquè sé la feina que hi ha al darrere. I això sí que moltes vegades als caps de premsa se'ns ha vist com una persona una mica la censura, no? Però jo intento tot el contrari, facilitar la feina perquè sé que venen a fer-nos una entrevista i ve el càmera, el de so, el de llum, no sé què, el periodista, i si tu fas que ells fallin, estan fallant a més gent després que potser tenen entrevista a tal hora, coses d'aquestes. Això sí que m'ha donat molta perspectiva i també a nivell de contingut. A nivell de contingut jo intento avançar-me i oferir contingut, sobretot perquè és Moto3. A MotoGP la gent ja se t'acostarà, però quan hi ha alguna data concreta, alguna cosa tal, jo intento oferir als periodistes historietes per tal que puguin tenir, bueno, al final a nosaltres ens va bé, no? Però això, que puguin tenir més contingut. Ara comentaves, no?, tot això de tota la teva experiència que t'ha portat fins al Leopard. Tenim una pregunta, de fet, del Jesús a través del xat de Twitch, que et pregunta què se sent al treballar amb un equip com el Leopard Racing Team de Moto3? Per mi és una gran satisfacció perquè sé que estic en un equip que dins de la categoria, ara potser les coses no ens estan acompanyant, però és referència, perquè en 5 anys han estat campions del món 3 vegades i jo m'incloc en una d'aquestes. I és un equip molt top que sempre, o sigui, la finalitat és sempre guanyar. A nivell de recursos, a nivell humà, sempre hi ha l'opció aquesta. Vull dir, tenim un bon suport. A nivell humà, Christian Lumber i totes les persones que treballen al Leopard són professionals enormes amb una trajectòria increïble. Jo l'any passat em vaig dedicar a donar una mica de visibilitat a tots ells i tots han treballat amb moltíssims pilots, porten potser 30 anys a les curses, vull dir, aprens moltíssim. També valores tots els petits detalls i els esforços que fan totes les persones que estan a dins per tal d'aconseguir el resultat els diumenges, que de vegades no surt i no depèn de nosaltres. I per mi és una molt bona escola per començar i seguir creixent, evidentment. I m'hi sento molt bé, A mi, Irene, m'agradaria preguntar-te per aquest any que portem ja de pandèmia, no? Aquesta és la segona temporada en context de Covid. En aquest context on no hi ha públic a les grades, en aquest context on pràcticament tothom segueix el campionat des de casa, el paper dels mitjans de comunicació i dels equips de premsa dels equips, valgui la redundància, agafa més rellevància que mai. Com és això de ser als ulls de tants i tants espectadors des de casa? Jo he intentat, amb els recursos que tinc i de la manera que puc, reinventar-me una mica. Què significa això? A part del públic i els aficionats, per exemple, els patrocinadors. Has de tenir molta comunicació amb ells, estar molt en contacte, perquè hi ha una part que ells ja no tenen accés i segueixen apostant per tu. Després, clar, intentem ensenyar detalls a la gent que potser els veurien si vinguessin o que potser els tindrien a prop si estiguessin al circuit. Sí que és cert que hi ha moltes coses que, per exemple, no pots gravar els vídeos, tu no pots fer determinades coses al circuit perquè hi ha els drets d'imatge i tot això, però jo sí que intento ser més accessible que mai a qualsevol persona, o sigui, ja sigui un estudiant de batxillerat de no sé què fins qualsevol altre mitjà, està sempre allà disponible perquè bueno, és que és l'única cosa que tenen. També s'ha limitat molt les entrevistes abans, tu podies fer una entrevista, doncs no sé, ens anem por ahí a fer tal, ens anem a la curva no sé què, o sortim del circuit i fem un exterior xulo. Ara ja no pots fer això. Ara ja ho tens molt limitat, que és un panell on van absolutament tots els pilots de la parrilla. Clar, has d'intentar fer coses diferents. L'any passat passava per que a la setmana un membre de l'equip era el protagonista i jo li feia un vídeo i tal, perquè els pilots al final és més fàcil que tothom sàpiga, no? I aquest any, i a partir d'aquesta cursa, aquesta setmana, segurament incorporarem com miniseccions tècniques. Al final has de fer moltes coses diferents. I totes aquestes coses, a nivell de contingut, he de dir que n'he après molt a Movistar, perquè si no, és que clar, el comunicat per mi és una cosa que és obsoleta ja, però l'has de fer. Vale. A nivell de xarxes, renovem una mica la imatge, fem alguna cosa diferent. Però després és això, si les coses no acompanyen, és molt més complicat.
I sobretot és això, una mica de reinvenció amb els recursos que tinc. Que segurament m'agradaria fer moltes més coses o d'una altra manera, però al final cadascú, o cada equip, cada membre està limitat, no? I una mica això. De fet, ara comentaves, no?, que el comunicat per tu és una cosa que està quedant obsoleta. Sí. No sé si creus que en els darrers anys, darrerament, o sobretot en el context de la pandèmia, esteu passant més a treballar pels mitjans, a passar més a treballar pel públic, pels espectadors a casa. És que amb les xarxes socials, el comunicat, que sí, el reben empreses o el reben premsa o persones X, no? Però el comunicat arriba, o sigui, jo, per exemple, a la premsa soc jo sola, no tinc a ningú més. Què has de fer? Has de fer una sèrie de coses abans d'arribar a la sala de premsa i fer el comunicat. I quan arribes i ho fas, tota la informació ja hi és al món, ja està circulant. Per tant, vale, sí, hi poses unes fotos i sí, però és que aquestes fotos les pots treure potser a la web o... Bueno, és una cosa que s'ha de fer, però jo crec... O sigui, aquest any, per exemple, hem canviat el format. L'any passat jo me'n feia un fart d'escriure cada dia i mai he fet servir una plantilla, mai res d'això, però sempre explicaves una mica la palla i tal i feies un text, ¿vale? Aquest any no. Aquest any jo faig 2 ítems, o sigui, 2 línies i dic aquests han estat els millors moments d'avui i en forma de llista jo numero les coses. Avui m'ha arribat a tal high speed. Avui aquest ha fet no sé què i no sé quantos, perquè al final la gent que vol velocitat i la informació ràpida. Un text així no se'l llegeix ningú. És que realment és això. Si jo miro les estadístiques, és una cosa que tots hem de fer el comunicat, però és que és... Bueno, no serveix de res. Hi ha molts equips que no en fan directament. Hi ha equips que són relativament top, no en fan. Perquè no... També hi ha una part que hi ha equips que potser són molt passotes i no donen importància a la comunicació, no? Però en general és que no... No, amb les xarxes socials ja està. La gent el que vol què és? Fotos, guais. Una mica de carnaza si n'hi ha, ja està. Sí. I fer retuit i comparteixes i no sé què. I una pregunta. Tu que t'agrada també tant la Fórmula 1, en termes de comunicació, què veus diferent entre com es comunica els equips de Fórmula 1 i els de MotoGP? O veus alguna allà que t'agradaria poder portar cap a les motos? He de dir, a veure, per coses que jo sé, els equips de Fórmula 1 tenen uns budgets impressionants a nivell de comunicació. Les xarxes, tota la imatge que mouen és brutal i per mi li donen 1000 voltes, però ja no comparant amb Moto3 que de calle. Però si jo comparo MotoGP amb Fórmula 1, Fórmula 1 té, o sigui, està super a l'avantguàrdia a nivell comunicatiu. I trobo que està molt millor que algunes coses que fan els equips de MotoGP. O sigui, són molt més creatius, molt més elegants fins i tot, jo crec. O sigui, no sé, jo sé que tenen moltes persones al darrere. O sigui, jo ara parlo d'equips, no MotoGP i Fórmula 1. Equips també em refereixo. Sí. Jo trobo que la Fórmula 1 està uns quants passos endavant en aquest sentit. Potser també va tot una mica lligat, no? És un món amb molts més calés, molt més elitista, com deia, doncs tot una mica va per aquí, suposo. També ha donat un salt qualitatiu en els últims anys, és a dir, sembla que es cuida molt més això que no pas, doncs no fa tant, en l'última dècada, bàsicament, els equips s'han adonat que han de posar-hi molts calés en aquest sentit i comunicar no només els èxits, sinó fer-ho de forma, com has dit tu, no? Molt visual i que atregui l'aficionat. És que també després hi ha una mica com, o sigui, si tu deixes de fer alguna cosa i un altre equip sí que la fa, saps? O sigui, aquí hi ha competició a tots els departaments, al final. Sí. I ara que ja has pogut visitar en persona molts circuits arreu del món, quin diries que és el que més t'ha impressionat quan vas anar-hi per primer cop i t'hi vas trobar allà i vas pensar, ostres, és encara millor del que m'imaginava veient per la tele o el que podia haver pensat? Sempre dic el mateix, per mi, Motegi. O sigui, Phillip Island és impressionant, però tu quan hi vas ja comptes amb que serà impressionant, ¿vale? Però Motegi, per mi, té un encant molt especial que no té cap altre circuit, perquè estiguis als Estats Units, fins i tot Argentina, que és una zona molt pobra a nivell d'instal·lacions i tal, és molt semblant, però Motegi és com estar en una realitat diferent. Tot.
Primer perquè has de fer una hora per arribar i una hora per tornar i al mig d'una muntanya, que només falta de fons la música asiàtica, vale? D'aquella de l'arpeta. Sí, sí. Llavors, és un encant diferent, o sigui, perquè la gent t'acull d'una manera impressionant, com si fossis, no sé, et porten regals, el circuit, fer-lo a peu és molt xulo, el túnel, no sé, és com tot un bosc, i després nosaltres estem com una mena de casetes, o sigui, Japó és tot quadrat, tot. Els cotxes, les cases, absolutament tot, són línies rectes. O sigui, és una cosa molt curiosa, fins i tot anar al lavabo, que està calentó, saps? Amb un botonet, no sé, coses molt estranyes. I per mi Motegi és molt, molt especial, és el que més. Sí, el que més. Perquè després està això, Phillip Island o fins i tot Portimao, que són molt semblants. Però et diria el de Japó. A mi, Motegi, diria que és dels pitjors que m'han parlat. Pues jo no. Malament. Pues jo perquè tu no. has... Que no hi ha res allà. Potser... També Phillip Island, el millor. Sí, però Phillip Island, o sigui, jo ja hi comptava que seria així, diguéssim. A mi no em va impactar com per dir, uau, sí, t'agrada i és maco i és molt espectacular, però ja saps que vas a un lloc espectacular. I potser Motegi m'esperava un circuit més normalet, doncs com un, no sé, un dels italians o com un Mugello, no?, amb els arbres i tal, i així, però, no sé, és molt... És que és com estar en un món diferent. I, Irene, dels circuits que... Clar, hi ha molts circuits, no?, que comparteixen calendari, Fórmula 1 i motociclisme, però n'hi ha alguns que només té la Fórmula 1. Quin seria el circuit que t'agradaria que fos el calendari de motociclisme i que ara no hi és i que sí que té la Fórmula 1? Diria o Singapur o Bahrein. Aquests m'agradaria, sincerament. Trobo que són especials i m'agradaria que estiguessin al calendari, però no sempre estan totes les condicions perquè això pugui ser. Però sí, aquests dos. I viceversa? D'algun dels de calendari de MotoGP que t'agradaria que formés part del calendari de Fórmula 1? Ai, ara m'has pillat, Ai, no ho sé, perquè clar, aquí ja entren les dimensions i la perillositat i tot això. Le Mans, potser? Uf, no, és que Le Mans jo no li desitjo a ningú, No. Abans... No. Ai, no ho sé, aquí m'has pillat, veus? Aquí m'has pillat. Entenc que ho dius per comoditat a l'hora de treballar o per què ho dius? Per tot, és que a quasi ningú li agrada Le Mans, O sigui, nosaltres, el Leopard no té bons números allà, però a quasi ningú li agrada Le Mans. O sigui, és com el circuit que ningú vol anar. És que és una bajona impressionant. A tots els nivells, Seria com el Sochi del calendari de la Fórmula 1. Doncs probablement. Veus, a Sochi segur que no hi voldries anar, no, Irene? No, la veritat és que no, Ja amb els que tenim, ja estàs contenta. Que me quede com estoy. Sí. Ja et serveix, ja. Irene, per anar acabant, perquè avui la Irene doncs, també té feina, ens acompanyarà aquesta primera meitat del programa. Irene, com és això d'intentar seguir la Fórmula 1, intentant doncs, això, no, compaginar-ho amb la teva feina, que és el Mundial de Motociclisme? No sé si enguany estàs podent seguir bé aquest principi de Mundial. Mira, l'any passat ja va ser molt difícil perquè, a més, en totes les curses seguides que nosaltres teníem i que era com estar sempre així, no, amunt i avall, un lloc i a l'altre. Aquest any, l'altre dia, a la primera cursa, vaig poder mirar, o sigui, tastets, però, per exemple, aquesta setmana jo estic a Portugal. Vale? Llavors, jo miro Moto3, però m'agrada mirar Moto2 i m'agrada mirar MotoGP, mentre faig la meva feina. Vull dir, aquí ja se'm comencen a sumar les coses, però bueno, avui en dia podem estar al dia de tot sense el directe de vegades. Així que bueno. Però jo, per exemple, moltes vegades penso l'Ernest Riveras, que el primer any feia presencialment MotoGP i Fórmula 1, jo no sé com no va patar. Segurament a nivell d'estrès algú pillaria, diguéssim, no? Però ha de ser molt estressant, molt agobiant i bueno, que millor mirar-s'ho des de casa i fer només un Mundial, la veritat. Ara que parles d'Ernest Riveras, et faré una pregunta una mica del seu estil, de l'estil Ernest. Vale. Ui. Ai, molt bé, Ai. El Leopard se le apaga la luz. sempre guanya el... No. El Leopard sempre guanya el Mundial en any impar.
2015 Ken, 2017 Mir, 19 de la Porta, aquest any què? Aquest any queden 17 curses encara, o 18, 17 o 18. Queden moltes curses i et diré que ja falta un factor, així com per tenir un comodín de per si no el guanyem. Sempre s'ha guanyat el Mundial l'any impar amb dorsal par. Això ja és rizar el rizo. Ken amb el 52, Mir amb el 36 i de la Porta amb el 48. I ara que tenim el 7 i el 43. Aquí t'ha enganxat, Si no el guanyem, és culpa del dorsal. Esperem el comunicat de premsa, Vale. La justificació, ja tenim la justificació oficial. Perfecte, serà això, I llavors ja qui vingui ha d'estar condicionat. No, a veure, sincerament jo crec que tindríem opcions amb els dos pilots. La temporada no ha començat no sembla que, o sigui, si ens hi fixem amb els resultats, doncs no, però jo crec que tots dos podrien i tenen potencial i recursos per fer-ho. Veurem què passa, perquè els rivals estan forts. Això és llarg. Segur que Sí. a final de temporada tornes a venir aquí al Vèrtex ja, doncs com Ai, ojalà, com a perquè campions del jo món. tinc un mono de podi impressionant, la veritat. Irene, abans de marxar, no sé si t'atreveixes amb alguna porra o previsió per aquest cap de setmana i ràpidament com veus el Mundial. Creus que hi haurà lluita de Red Bull i Mercedes fins al final? Sí, jo crec que sí, que això donarà molt que parlar. I la meva porra és Alonso top 10. Top 10, Jo, sí. Perquè jo li dec tot a Fernando Alonso. Així que al final, me la jugo amb això. Doncs li farem arribar. Bueno, que Hamilton estarà davant, Verstappen també, vull dir, al final jo crec que això és una mica monopoli en aquest sentit, però Alonso top 10. Doncs esperem que li vagi molt bé a Fernando Alonso. No va tenir precisament el millor inici de temporada, però esperem que aquest cap de setmana a Imola es pugui refer, no, d'aquest primer Gran Premi. I si et sembla bé, Irene, ho deixarem fins aquí. Moltíssimes gràcies per haver vingut aquí al Vèrtex, per haver estat amb nosaltres i haver-nos contestat a les nostres preguntes. I et desitgem moltíssima sort en aquest any i aviam si podem celebrar algun podi del Leopard Racing Team aquest any. Ojalà. Gràcies a vosaltres, ha estat un plaer. El plaer és nostre. Irene, vagi molt bé. Adéu. Gràcies. Adéu. Doncs fins aquí l'entrevista amb l'Irene Aneas, la cap de premsa del Leopard Racing de Moto3. Ens ha dit coses molt interessants. Hem parlat bastant de motos, excepcionalment, però sí que és veritat que tenen molts paral·lelismes amb el món de la Fórmula 1 i segur que ens podem quedar amb cosetes molt interessants. Nois, com dèiem al principi del programa, is Race Week, per fi, un altre cop, després de gairebé 3 setmanes esperant, tornem a tenir Gran Premi, el d'aquesta setmana al circuit d'Imola. Ara no em posaré a dir el nom complet, el Gran Premi, el Pirelli Gran Premio del Made in Italy de l'Emilia Romagna al circuit d'Imola. Què n'hem d'esperar? Tenim Verstappen tan fort com la setmana passada o veurem d'una vegada per totes a Mercedes dominant? Doncs jo crec que Red Bull, en principi, serà inclús més fort que Bahrein, perquè és un circuit que s'adapta, jo crec que millor al seu cotxe. Ja l'any passat Verstappen va anar molt ràpid, sense el problema de la punxada, crec que va ser una punxada, no? Senyor, sí. Que s'ha acabat segon. I veurem què passa. Molta cursa es decidirà dissabte amb la pole, perquè és un circuit en el que avançar és molt complicat. I res, a veure què passa. També l'efecte Bottas, que és un circuit que li pot anar bé perquè classifica molt bé. Pot ser una carrera divertida, sí. Sí, jo veig molt com el Rubén. En principi hauria de dominar Red Bull més del que ja va dominar a Bahrein. A més, Mercedes és un cotxe que sembla que té molt bon ritme de carrera, però justament amb quali potser és on flaquegen més. Llavors, si Red Bull és capaç de fer un doblet i posar els dos cotxes davant, podrien tenir la cursa molt controlada. També s'ha de veure, perquè no he vist el mapa a veure què tal,
es deia que potser posaven la zona de DRS més enrere, uns 200-300 metres més enrere. Déu-n'hi-do, són molts metres, això. Són molts Sí, metres. clar, és que pensa que la recta és de les més llargues del campionat, al final. Que passa que com fa aquella minicurva no sembla que sigui recta tota l'estona. Però l'any passat, com van posar el DRS bastant enrere, no es va poder aprofitar. Llavors, això també dependrà molt. Si el posessin més enrere, qui sap, potser llavors podrem veure més avançaments. Tant de bo, la veritat. Tant de bo. Sí, perquè no és precisament el millor circuit del món per avançar. Ho vam veure l'any passat, que tot i que tenia una recta bastant llarga, més llarga del que era costum a Imola, no? Després d'aquest retorn, després de tants anys, vam veure que era molt complicat amb aquests cotxes tan amples, amb aquest circuit tan estret i amb aquesta única zona de DRS, amb una frenada no del tot forta com per avançar. Crec que és el que dius tu, Aitor, que la zona de DRS pot acabar afectant molt el fet de que tinguem una cursa excitant o no. I llavors dependrà molt, si una cosa té bona aquest circuit, és que té poques escapatòries, si comets un error te'n pots anar fora i a partir d'aquí entren més variables de safety cars, més possibilitats de que si comets un error tinguis problemes del fons pla, com a Bottas li va passar alguna cosa així l'any passat. Sí. Una errada a la penúltima curva. Llavors, sí, crec que és un circuit, jo ja ho vaig dir l'any passat, un circuit que està bé anar-hi un cop cada cert temps, però no abusar d'ell, perquè si no és com que perd l'essència, perquè és això, es pot avançar poc, però que dona altres detalls i altres claus dintre de la cursa que no estem tan acostumats i que també pot estar molt bé. Jo crec que és un circuit que no encaixa molt a la Fórmula 1 actual, perquè estem parlant de cotxes més amples que mai, de cotxes perfectes aerodinàmicament, i clar, això, si ja el 2005-2006 era complicadíssim avançar, i no que se lo pregunten a Michael Schumacher al 2005 o a Alonso al 2006, ara fins i tot més. Sí. Llavors, sí, jo que soc un fan de la Fórmula 1 vintage, per mi que torni Imola és cremita, però clar, a la Fórmula 1 actual no ho sé. Però jo crec que és en qualsevol fórmula, perquè recordo l'any passat veure, és que ara no me'n recordo quina era, però eren unes fórmules d'aquestes regionals i tampoc hi havia ni un avançament. Al final, o fas uns cotxes que siguin molt resistents al poder anar darrere del rival i que així puguin sortir molt més enganxats, com sembla que és en teoria la Fórmula 1 de l'any que ve. O si no, Imola és un circuit que és això, que està molt bé per la història en si, però l'emoció de la carrera en general, és més reduïda. De fet, tothom recorda la lluita entre Alonso i Schumacher, que al final és Schumacher anant darrere. Vull dir, tampoc és que hi hagués allà grans avançaments entre un i l'altre, saps? A mig segon, no, però... Això passa a MotoGP, però a Fórmula 1 és... Sí, però és el que hi ha. És menys fashion, com ha dit la Irene. Exacte. Jo estic content que torni Imola perquè al final és tradició pura, és un circuit que com a mínim en quali es gaudeix molt, és un circuit molt ràpid, molt revirat, l'entorn és magnífic, té solera, per tant, s'agraeix anar-hi, però segurament com l'Aitor, no? No cal abusar-ne. És allò que de vegades que si n'abuses molt perd la gràcia, no? No sé, jo crec que, no sé qui de vosaltres deia, no?, que segurament Red Bull tornarà a estar fort i segurament més inclús que Bahrein, no?, perquè aquesta configuració amb càrrega aerodinàmica força alta per afavorir anar bé els revolts ràpids, doncs el pot acabar beneficiant perquè històricament Red Bull ha estat d'això, no? Però bé, hi ha hagut molt moviment a les xarxes, no?, aquests últims dies, dient cada segon que passa d'aquestes 3 setmanes sense Gran Premi és un segon que Mercedes està retallant temps a Red Bull. Veurem fins a quin punt Mercedes pot arribar a estar un altre cop, com a mínim igualant Red Bull, no? I no només d'aquestes 2 setmanes passades, ara després d'aquest Gran Premi de Pirelli, del Made in Italy, d'Emilia Romagna, d'Imola, de no sé què, tornarem a tenir 2 setmanes d'aturada. Per tant, Mercedes té més marge que mai per intentar retallar o escurçar les distàncies amb Red Bull. Sí, però
atenció que normalment l'equip que desenvolupa millor durant l'any és Red Bull, no Mercedes. Sí, això sí. és És la seva especialitat. Mai han sortit amb una base tan bona com aquest any. Sí, Serà més això també. complicat. Mai des del 2013. Des de llavors. Sí, mai en l'era el seu híbrida. any. Exacte, l'era híbrida, sí senyor. No sé com veieu un cop parlat, bueno, no sé si Cobo tenies alguna cosa més a dir sobre aquesta lluita per la victòria, presumiblement una altra vegada amb Red Bull i Mercedes. Espero que aquesta vegada tinguem una bona notícia en forma de victòria de Red Bull, si pot ser de Max Verstappen millor, que necessitem tenir un Mundial igualat, no només fins al final de l'any, volem que a cada cursa hi hagi una mica de lluita. Si pot repetir-se una mica la lluita de Bahrein del primer Gran Premi, jo crec que ho agrairem tots. Ei, però ara diu, si pot ser de Max Verstappen, però una victòria de Checo Pérez, ostres, serà senyal que hi ha hagut bon espectacle, A mi m'agradaria victòria d'un tercer equip, la veritat. De quin? No, però encara seria millor notícia, perquè sembla que aquest any serà un 1 contra 1 Mercedes Red Bull, i si poguéssim trobar circuits on apareguessin tercers equips ja seria la bomba, ja. Aquí veieu com a tercer equip potent a Imola, potser? Bé, Imola en si no et sé dir massa. Bé, a veure, Alfa Tauri depèn. Alfa Tauri a Bahrein no anava amb un ritme... Alfa Tauri podria ser una opció. Compte, Compte Alfa Tauri. A Bahrein anaven a un ritme altíssim, vull dir... Atenció, L'any passat van anar molt bé a Imola, Alfa Tauri. Sí, per això ho deia. A veure, la lògica diu... Molt mala sort Pierre Gasly l'any passat. La lògica diu McLaren, però compte amb Alfa Tauri perquè aquest principi d'any, tal com han començat i tot, no seria descartable, I si hi ha un circuit que coneixen ells és el d'Imola, és on van a fer tots els tests. És casa seva. És casa seva. Si hi ha un circuit on poden rendir bé, haurà de ser aquest. Sí. Llavors, qui sap, potser Ferrari, però... En principi és un circuit en el que de la zona mitja patirà Aston Martin, probablement. Veurem si Alpine té un millor rendiment que Bahrein, que jo crec que sí. Ara també us anava a preguntar precisament per això, no? No sé si espereu que Alpine i anava a dir Racing Point. No. Si Aston Martin i Alpine creieu que podran fer una mica més de guerra, una mica més de lluita a McLaren, Ferrari i Alfa Tauri com no van ser capaços de fer a Bahrein? És que clar, és que és tan complicat perquè al final els equips venen de 3 setmanes d'estar parat, que poden evolucionar coses, però clar, aquestes coses són d'un circuit totalment diferent a lo que és Imola. Llavors, és que qui sap, potser ens trobem a Imola i de cop allà funciona superbé Alpine i algun cotxe i Ferrari que havia funcionat bastant bé a Bahrein és al revés. Així de primeres jo diria que Alpine no espero massa millora. D'Aston Martin podria arribar a esperar-la perquè al final durant els testos van poder rodar poc i ara a l'haver fet la carrera poder tenen més dades i poden millorar coses, però no espero un canvi molt gran entre ells, la veritat. Així de primeres, Ara pel xat que Lord Crespo 5 que diu primer podi de Tsunoda. Ei! M'encantaria. Si passés alguna cosa per davant, no seria descabellat, estaria bé, seria una cosa guai de veure. Però qui sap, aquest, amb la facilitat que té per avançar, potser ens sorprèn. Seria el quart japonès que pugés a un podi a la Fórmula 1. Aquí tenim Takuma Sato, tenim Kobayashi i Nakajima Para. Aguri Suzuki. Aguri Suzuki. Doncs per això no és motos. Avui era programa de motos, clar. Sí. Exacte. Havíem de... complicat. El Lord Crespo que pel xat diu seria el més baixet a pujar un podi? Hosti, pues potser sí, Potser sí. Rubén, aquesta no la tens controlada, no? En motos sé que hi ha un que ha guanyat moltes vegades que era més baixet, o de l'estatura, però a Fórmula 1... De la mateixa estatura crec que era, justament.
Sí, crec que sí, crec que sí. 1,59 m, diria que fa. Però, home, jo et diria que els pilots de Fórmula 1 normalment són més baixets que a MotoGP. Sí? Bueno, són alts, ara? Jo crec que l'excepció sí que últimament era Jenson Button, que sí que era molt alt, ara Esteban Ocon és molt alt, Ocon, Russell és alt, també. Alt, també. Sí. Russell, Kubica. però dels campions del món, digue'm un campió del món alt. Home, Schumacher tenia prou planta, o què? Sí, més que Alonso, sí. En la típica foto que es van fer a Brasil sí que era més alta. Però... Tenia prou planta i ara està una mica plantat, també. Jo no volia dir. Has fet la de Carlos Checa, ja. És que, aviam, he de dir una cosa, ho hem pensat tots, o sigui, aquí no ens enganyem, aquí ho hem pensat tots. Jo et juro que no ho he pensat. Jo se m'estava escapant el riure. Sí, és que he vist l'Aitor que se li escapava el riure i dic, si no la faig jo, la farà ell, per tant... No, jo l'anava a esperar, i dir-ho Sí, jo t'he vist rient i he pensat em llenço de cap com va fer Schumacher també i ja està. Atureu-lo, sisplau, atureu-lo. Atureu-me aquest home. Ai, Déu meu. No. Però ara, jo crec que ara són més alts, els pilots, en general. Ara, abans potser sí que no, però últimament estan pujant més altets, crec. Bueno, va, després d'aquest moment de falta absoluta de respecte de Jordi Cobo, continuem rient perquè... El seu propi ídol, saps? El seu propi ídol, sí. Continuem rient perquè aquest cap de setmana donen previsió de pluja per diumenge. Sí. I aquí podem començar a riure perquè tots sabem que no plourà. Sí que la previsió, la probabilitat és baixeta, és 40% pel diumenge, però tots sabem que no caurà ni una gota a Imola aquest cap de setmana. No, Biel, no, ja saps que sempre acaben gotes, però mitja hora després que s'acabi la cursa. Exacte. O el divendres. Exacte. O el divendres. Que també una altra opció és que passi, i no estaria gens malament, que passi el que va passar a Turquia, que és que plogui una estona abans. A Turquia durant la cursa no va ploure, no? No. Però clar, estem parlant de que Imola és un circuit del primer món, no del tercer món. Amb la qual drenarà bé, com Istanbul. Ai. Avui el Biel es desesperarà, ja. Ai, avui estem anant en una dinàmica molt perillosa. No, però té raó. Tinc raó o no? Té raó, perquè l'asfalt... Deixant la faltada racista a una part... No, però té raó que l'asfalt és un asfalt adequat per la Fórmula 1. I llavors... Però bueno, a veure, que si plogués fins 5 minuts abans de la carrera estaria bé, perquè és que igualment si es posa a ploure una mica ho paren, llavors el millor és que plogui abans, que es donguin les primeres voltes amb pluja i després s'assequi. O durant la cursa, que caigui algun xàfec així a mitja cursa que et faci replantejar una mica l'estratègia, si te la jugues amb els pneumàtics intermitjos o no, si al final acaba plovent una mica més, aviam si t'atreveixes amb els de pluja extrema, que hi hagi imprevisibilitat d'alguna forma. Jo crec que és el que volem tots. Si la pluja ens pot portar aquest element d'això, de que la cursa sigui molt més aleatòria del que es planteja en sec, molt millor. Però res, serà sol espaterrant, vull dir. Sí, té tota la pinta. Ja estem a abril, comença a sortir el sol i a Imola no serà diferent, crec. Exacte. Qui va fer un tuit que era si ets d'una ciutat que no para de ploure, organitza un gran premi de Fórmula 1. Exacte. Sí. Ja s'acabaran els problemes. Jo crec que la Fórmula 1... Que no ho faci Abel Caballero algun dia d'aquests. Amb la recta amb el Dinocin, no? Amb el Dinoseto. Dinoseto. Sí, una curva a Balaïdos i clar, ja està. Jo crec que la Fórmula 1 deuen contractar els diumenges la mateixa avioneta que diu la llegenda urbana que contracta PortAventura
per escampar els núvols i que no plogui mai i que així doncs, sempre puguin tenir les atraccions obertes. Jo crec que la filosofia ha de ser més o menys la mateixa. Nois, us atreviu amb una porra per aquesta setmana? Verstappen. Començo jo, va. Vinga, va. Fem podi. Top 3, fem pole i fem volta ràpida. Vale. Doncs jo diré pole... Diré... Me la jugo, va. Pole de Bottas. Victoria Verstappen. Segon Hamilton, tercer Bottas. Volta ràpida... Això, la volta ràpida, acostuma més ja a ser un triple, que una altra cosa, però bé. Diré Verstappen també, va. I va. Sí que pot ser un pilot que a falta de 3 voltes entra a boxes i clar... Com Bottas la setmana passada. Sí. Sí. Aitor, Cobo, qui va? Qui s'atreveix? Va. Jo, Paul Verstappen, Victoria Verstappen, segon Hamilton, tercer, m'agradaria dir Sonoda, però no, tercer Checo Pérez i Paul de Verstappen. I volta ràpida? Volta ràpida, diràs. No? Ai, volta ràpida Verstappen. Ai, no, volta ràpida, Bottas, volta ràpida. Perquè serà el que anirà quart, pararà box, posarà tous i anirà per la volta ràpida. Oh! Jo estava amb una previsió molt similar a la que ha fet l'Aitor. Dubtava més en el tercer. No sabia si donar-li un vot de confiança a Valtteri Bottas, però tenint en compte que jo crec que Checo Pérez haurà pres del seu error del dissabte, del primer dissabte de classificació, que va intentar classificar-se amb pneumàtics més durs i va acabar pagant el preu. Jo crec que aniran a assegurar, per tant, bona classificació per Red Bull, crec que els dos cotxes poden estar en top 3 i per tant els veig allà també, suposo, en cursa, però li donaré un vot de confiança a Bottas, diré que tercer serà Bottas, segon Hamilton, victòria per Verstappen, pole per Verstappen i la volta ràpida li donaré a Hamilton. Molt bé. La meva porra. Aviam, començarem pel dissabte. La pole position se l'emportarà Max Verstappen. I diumenge, el tercer lloc del podi serà per Pierre Gasly. Mira, aquesta és bona. Sí. El segon lloc del podi per Lewis Hamilton i el primer per Max Verstappen, per tant, confirmarà la pole position. I la volta ràpida li donarem a Checo Pérez. Pensa que quan Gasly fa podi el fa Carlos Sainz, també. Te l'estàs jugant aquí, És bona. I volta ràpida de Checo Pérez. No sé, veurem. Això, quan acabem el programa, ho apuntarem per no oblidar-nos i poder-ho comentar el proper dia. Vosaltres, com és habitual, doncs, suposo que serà divendres, us animarem a les xarxes socials a que també feu la porra per aquest cap de setmana, així com també recordem que tenim la nostra lliga de fantasy oberta, la lliga del Vertex. A les nostres xarxes socials trobareu el link per entrar-hi i el codi corresponent també doncs, per accedir a la nostra lliga, que en un moment us el recordaré, que el tinc per aquí apuntat, a veure si us el puc dir. Ràpidament, el codi és el redoble de tambors, el 3864C77F5E. Si no us ha quedat clar, tireu enrere i ja està. Nois, a banda d'aquest... No puc. A banda del Pirelli Gran Premio del Made in Italy et de l'Emilia Romagna al circuit d'Enzo i Dino Ferrari d'Imola, ja el dius, que crec que és el nom més llarg que hem dit mai d'un Gran Premi. Ja el dius bé. Han passat més cosetes d'actualitat. Han passat més cosetes d'actualitat aquesta setmana. En primer lloc, hem vist els sous dels pilots. Alguns pugen, altres baixen. Per exemple, el de Lewis Hamilton. Per sobre, no sé, Cobo, quins podem destacar més aviat? Evidentment, crec que el sou de la discòrdia és el que comentaves tu ara, Biel, el de Hamilton.
sobretot després de tot el drama, tot el serial, la telenovela que va ser pràcticament la seva renovació per l'equip Mercedes per aquesta temporada, veure que al final sí, al final s'ha baixat el sou, ha passat de cobrar 40 milions de dòlars a cobrar-ne 30, i d'altres sous que també sorprenen. En el top 3, evidentment, esperàvem que Verstappen sortís en segona posició, i en tercera posició un pilot que l'any passat no hi era, que era Fernando Alonso, que passa a cobrar 20 milions de dòlars per darrere dels 25 de Verstappen. Trobeu que és justificat aquest sou desorbitat de l'asturià, a més tenint en compte que feia 2 anys que no participava en la competició? Bé, és el mateix que cobrava ja Ricciardo. Han fet un canvi de fitxa al final. Jo crec que, no sé, trobo que és bastant desorbitat, més veient que Alonso se'l veia amb ganes de tornar i que no hi havia cap més equip on pogués anar, que fos mig competitiu. Però, bueno, suposo que aquí al final l'Alpine hauran fet la comparació què t'aporta Alonso també d'ingressos per tot el que és Alonso i els hi sortirà a compte. A mi m'ha sorprès el tema Mercedes, de que Hamilton està baixat i que puja Bottas, no? Molt poquet. Puja Bottas. Molt poquet, sí, però clar. Molt poquet. Però, home, és que és un pilot que l'any passat el seu valor havia de baixar, no de pujar. No, perquè Mercedes ho valora molt, això. Sí que el seu sou era baix, però clar, no era l'any per pujar-ho. Ho podríem haver pujat al 2019, que sí que va fer una bona temporada. No, li pugen el sou perquè repeteixi l'any de fer segon sense molestar. Ell ha fet l'any ideal per Mercedes al final. Però bueno, jo, el de Hamilton ho puc arribar a entendre al final, perquè una pandèmia. Clar, és que vull dir, venim d'un any de pandèmia, els pressupostos s'han reduït dràsticament, pràcticament tots els equips, no sé si Mercedes també, però quasi tots els equips han tingut gent cobrant, o sense estar cobrant alguns mesos. Em semblaria bastant hipòcrita que es pugés el sou. Bueno, sí, hipòcrita per Mercedes, d'oferir-li un contracte encara més alt. És cert que 30 milions per tot el que ha guanyat no és un contracte alt, però en la situació actual no ho trobo un disbarat, la veritat. A mi potser, nois, dels que m'ha sorprès més és la morterada que cobra Sebastian Vettel a Aston Martin. Sí que passa de cobrar 30 milions que cobrava de Ferrari als 15 d'Aston Martin, però clar, tenim en compte que, per exemple, l'any passat, o sigui, la quantitat que ha augmentat Aston Martin el seu pressupost per els contractes dels pilots, pensem que Stroll passa de 3 a 10, per tant, més 7 milions, i després Checo Pérez en cobrava 8 i Vettel en cobrarà 15, per tant, 7 milions també. Estem parlant de 14 milions d'euros més destinats d'Aston Martin, amb aquesta transformació de Racing Point a Aston Martin, als sous dels pilots. Déu-n'hi-do. 14 milions de dòlars, perdona que et corregeixi, però sí. De dòlars, perdona. Cobra 15, però és que els 30 que cobrava Ferrari l'any passat, això era d'atracador, Pensa que Ferrari entre Leclerc i Sainz... El Bárcenas de la Fórmula 1. Va ser el primer any dolent. Va ser el primer any dolent. Entre Leclerc i Sainz no arriben a lo que cobrava Vettel en un any, És que és doncs mira, mentre ho inverteixin en el cotxe del 2022, ei. Sí. I al final, i Aston Martin ara passa a ser la tercera escuderia amb sous més alts, no? Bé, aviam, tenint en compte... No, és Alpine, no deu ser? Alpine, sí. Alpine, al cap i a la fi, els sous d'Aston Martin són el sou de Verstappen. I Alpine té Alonso, que ja en cobra 20. Sí, però com que eren 8 o 5, és que ara no ho recordo. Però bueno, que estan a la part, Alpine i Aston Martin estan a la part. A mi m'ha sorprès bastant, a veure, soc bastant pesat amb ell, però m'ha sorprès que Ferrari digui que el Leclerc és la seva superaposta i 12 milions tampoc ho trobo tant. Vull dir, al final, Sainz en cobra 10. Jo crec que
Sí, és el que dius tu. Sorprèn. Jo Vull intueixo dir que que no, Ferrari... no em sembla malament, sincerament, i suposo que deuen tenir firmat que si guanya X carreres o si queda en X posició del Mundial se li apuja el sou a lo que fos, Vull dir, em sembla perfecte, Però, bueno, Perquè al així de final, primeres sorprèn. ens agradi o no, perquè a mi també m'agrada molt Leclerc, però és un pilot que ha guanyat 2 curses a la Fórmula Clar, 1, no, tampoc per això. ha de cobrar 30... No. I és el No, fet... Ni molt menys, Ja ni molt arribarà. menys. Però Ja arribarà. ho dic més com pel missatge de Ferrari de que era la seva superaposta. O sigui, ho trasllado més a una part així, Però aquí també Sí, hi ha... semblava com que No, digues, acaba, perdona. No, que anava a dir que sembla, o sigui, per el missatge, sempre sembla que Leclerc és com el Verstappen de Red Bull per l'escuderia. Bueno, I però el... porta més Verstappen. Ja, clar, porta 2 anys més que Leclerc a Ferrari. Sí. Ja veurem el que cobrarà Leclerc d'aquí 2 anys. No, que sí, però jo ho dic ja més de cara a l'aposta estratègica. O sigui, que jo dic que econòmicament em sembla lògic, però em sorprèn, veient com és Ferrari, o sigui, veient com és l'escuderia en si, que hagin fet una cosa lògica. Veurem també, és que clar, Leclerc és un dels pocs pilots de la graella que té contracte de més d'1 any. Per tant, veurem si és un augment progressiu o de moment no. Veurem si aquest augment dependrà dels resultats que aconsegueixi en pista. Jo crec que és el factor que ens faria justificar una mica el fet aquest que dius tu, Aitor, no? Que sembla ser l'aposta molt clara de primer pilot de Ferrari durant els propers anys, però el sou de moment no ho acaba de reflexar, no té un sou de superestrella. Encarem aquesta part final del programa amb de moment un lleuger increment d'espectadors. Em diuen pel Pinganillo que acaba d'acabar Crims, per tant, crec que ja han posat llum a la foscor, no?, que dirien, i els tenim aquí amb nosaltres. En una setmana també, nois, en què James Allison s'ha anunciat que ocuparà el càrrec de director tècnic de Mercedes. Es concentrarà en la nova era de la Fórmula 1. Com veieu aquest moviment de Mercedes? Que sembla que molts equips ja estan començant a pensar en aquest 2022. Molts equips ja abandonen directament el 2021 per pensar en el 2022. Que ja es poden preparar la resta d'equips. Quan Mercedes comença a preparar-se per l'any vinent i no portem ni un mes de temporada, gaudim d'aquest any, senyors, del Mundial si pot ser ajustat, perquè Bueno, em sembla lògic, Sí. Que James Allison va estar treballant a Ferrari fa anys i va ser responsable quan va marxar a Mercedes d'aquesta pujada de nivell de Mercedes de 2018 a 2019. És responsable directe. I clar, que ja sigui el cap del cotxe de 2022 és una declaració d'intencions de Mercedes. És un home com moltíssima experiència a la Fórmula 1, que ha treballat amb Mercedes, amb Alonso, amb Hamilton, i se les sap totes. I veurem què està preparant per 2022. Sembla que Mercedes comença a treballar, no?, en l'any vinent. Si vosaltres fóssiu Red Bull, què? Què hem de fer? Hem de seguir amb enguany per si de cas això és un farol de Mercedes, com és el seu millor art, perquè el millor art de Mercedes és fer farols, o desenvolupen un parell o 3 de curses més per assegurar una mica el tret i, cap a l'any vinent. Què faríeu vosaltres si fóssiu Red Bull? És una pregunta molt complicada de contestar, perquè, clar, aquest any és la millor oportunitat per ells de guanyar un Mundial a Mercedes i tot el que significaria. Llavors, et diria que anar per tot a 2021, però clar, s'ha de mirar el futur, tens a Verstappen amb 23 anys, tens un futur molt brillant, és massa el futur que el present. Però clar, si aquest any tornes a perdre, i perdre com l'any passat, sense opcions, clar, Verstappen, qualsevol any té una clàusula de que pot marxar. I si marxa Verstappen,
És com si marxa Messi del Barça. Red Bull... Sí. Sí, és no em molt facis pensar similar. en aquestes Per mi coses, és per molt favor. similar. Perquè no té ara mateix un plan B. Perquè pilots com Verstappen a la Fórmula 1 només hi ha Hamilton, que es retirarà a Mercedes, i podria comprar Leclerc, que no es mourà de Ferrari. Llavors, aquí trobes que sigui un nou Verstappen. Russell, Llavors, pres de Mercedes, també. i tampoc el veig al mateix nivell. Ara mateix no hi ha aquesta taula. Ara fèieu... Et diria recuperar Ricciardo. Però tampoc. No crec que Ricciardo vulgui. Ara, Rubén, feies molt bé d'assenyalar això, no?, de que Hamilton potser retira d'aquí poc a Mercedes. De fet, Zak Brown, darrerament, aquesta setmana, deia, i ha causat bastanta polèmica, de fet, amb acusacions creuades amb Toto Wolff, dient que la parella de pilots de l'any vinent de Mercedes serà Russell i Verstappen. Ho veieu viable? Perquè a mi no em quadra gaire per enlloc. Crec que Mercedes ja va patir prou el fet de patir unes temporades tan intenses com les que compartien amb Hamilton i Rosberg, com per saber que no s'han d'apropar ni s'han d'involucrar en una situació similar en els propers anys. Però, clar, si aquest any es retira Hamilton i Bottas aquest any torna a no estar a un bon nivell, clar, Mercedes potser ha de buscar dos pilots, no un. Que segurament seria Russell, però clar, imaginem, juguem a Fórmula 1 ficció, que Hamilton guanya el 8è mundial i ho guanya bé, i Verstappen es frustra una mica i li arriba una oferta de Mercedes. Clar, això és molt complicat de dir que no. Hòstia, però em costa veure Mercedes tornant a anar a lo d'abans, I com a espectador jo em tiro per la finestra, si això passa ja. Però és que Russell està preparat per ser el número 1 d'un equip com Mercedes que ha guanyat els 8 mundials anteriors? No ho sé, Sí. Pots mantenir botes. Que tampoc número 1 per Mercedes. Algun moment... Que Bottas tampoc seria un número 1. No, però bueno, de dir, mira, doncs fem un any de transició i aquest any Russell s'adapta a l'equip i Bottas és el que li fa de mentor. Però penseu una cosa, si l'any vinent Russell puja a Mercedes, serà la 4ª temporada de la Fórmula 1. Per exemple, no és ben bé una comparació 100% acurada, però Hamilton puja el 2007 a McLaren, sí, equip capdavanter, equip que lluita pel Mundial, però puja i ja té, a final de temporada ja té galons de ser primera espasa. I la temporada següent és primer pilot claríssimament. Clar que sí, clar que hi ha pilots amb poc recorregut que poden agafar galons. Com ara ho està sent Leclerc, també. Hamilton és aspirant a Coat. Russell encara no és Hamilton. No ho sabem. És que a mi em costa veure que Russell i Hamilton coincideixin a Mercedes. És que em costa molt, perquè crec que Hamilton està molt còmode en la situació actual i amb Russell no ho sap, potser també se'l menja amb patates, però també hi ha aquest i si no, saps? I si realment és el nou big thing de Mercedes i llavors queda ell malament. Jo crec que tinc la sensació de que aquest és l'últim any de Hamilton. Si guanya el Mundial. Si guanya el Mundial, segur. Si no el guanya... Si no el guanya no ho tinc clar, Jo crec que si no el guanya potser sí que llavors es quedaria. No ho sé. És que jo crec que ell vol guanyar el Mundial. Cada més out de la Fórmula 1. Jo crec que... O sigui, tu entres al seu Instagram i no parla de Fórmula 1. Que em sembla molt bé, que parli del que vulgui, però està cada vegada més desconnectat de la Fórmula 1. Crec que el va comentar Aitor l'altre dia. Li agrada córrer, li agrada guanyar perquè és un animal competitiu bestial,
pero ya no está tan focused como abans. Sí, sí, total. A través del xat de Twitch tenim un comentari d'algú que coneixem molt bé, comentari de Didi Mova, és a dir, la Diana, que la setmana passada la vam tenir aquí al Vèrtex, que diu: Russell o surt de Williams aviat o és ell qui es tirarà per la finestra. Doncs sí. No, Doncs sí. Jo confio en Williams. L'any que ve canvi de rumb, ja veuràs. Ja, Aitor, aquí queda escrit. Necessiten un canvi de rumb molt, molt fort, realment. Jo confio. Amb Latifi i Nissani pel Mundial. El Lord Crespo que diu Pray for Russell. Amb aquest Pray for Russell deixarem el programa d'avui. Com sempre, un plaer tenir-vos amb nosaltres, Rubén Gómez i Aitor Casafont. Ens veiem la setmana vinent, no?, per comentar el millor del Gran Premi... No ho diré ja, del Gran Premi d'Imola. Estava esperant. Pensa que el hashtag és Gran Premi d'Imola, per tant estem... Hòstia, m'agradaria molt que fos al llarg, eh? No. Han fet Gran Premi d'Imola com a hashtag, per tant tenim tot el dret a dir que és el Gran Premi d'Imola. No hi ha problema. Ens veiem la setmana vinent per comentar el millor del Gran Premi d'Imola. Doncs així és. Tanquem ja tot per aquesta setmana. Veurem, aviam com anirà aquest segon Gran Premi de la temporada. El que sí que és segur és que dilluns vinent, a la mateixa hora de sempre, a les 10, estarem aquí tots per comentar-ho. Moltíssimes gràcies a Rubén i Aitor. Biel, ens veiem la setmana vinent i moltíssimes gràcies a tots vosaltres que ens heu estat seguint a través de la retransmissió en directe de Twitch i els que ens estareu veient per YouTube i els que ens estareu escoltant per Spotify o iVoox. Moltíssimes gràcies a tots, ho deixem aquí, fins aviat, fins la setmana vinent. Adeu. Adeu. Adeu.